Bon vespre. PP i Vox han arribat a un acord per l'anomenada lliure elecció de llengua en els centres educatius de les Illes Balears. Una entesa que permet als populars desencallar l'aprovació del sostre de despesa per als propers pressupostos. El document signat preveu que s'apliqui a partir del proper curs escolar. A més, a primària s'aplicarà un pla pilot voluntari a cada centre que permetrà que les famílies triïn la llengua a les assignatures troncals. Els centres que s'hi adhereixin rebran dotació humana, econòmica i també material per aplicar-ho. Se respectarà l'autonomia de centre, no hi haurà segregació per qüestions de llengua i, a més, se complirà en el decret de mínims. Per què? Perquè garantirem el mínim del 50% en la llengua pròpia. 30 entitats educatives i l'Obra Cultural Balear estaven convocades per escoltar l'acord per part del govern, però l'han plantat i no han entrat a la reunió. Consideren que no els han tingut en compte abans d'arribar a acords. Escola Catòlica, per part seva, sí que ha mostrat el suport de la lliure elecció de llengua perquè considera que respecta la llei de normalització lingüística i l'autonomia de centres. Una de les dues germanes que hagueren de ser rescatades a l'incendi d'ahir en el seu pis de Palma ha mort. Es tracta de la dona de 66 anys. L'altra roman ingressada a la unitat de cures intensives de Sant Espases. La investigació de l'incendi segueix oberta i la principal hipòtesi és que el foc va ser intencionat. La Policia Nacional podria detenir de forma imminent els presumptes autors de l'abandonament del nadó en un contenidor de Porto Cristo. També s'està molt pendent del resultat de l'autòpsia per determinar si el varen llançar viu o mort. I l'atur d'aquest mes d'octubre a les Illes Balears és el més baix de tot Espanya. Hi ha 31.615 persones a les llistes del SOIP, la xifra més baixa des de l'any 2001. I rècord també d'afiliació per un mes d'octubre. Hi ha 25.600 cotitzants més que l'octubre de l'any passat. El nou centre de formació professional de nàutica del Polígon de Sant Castelló de Palma, que s'havia d'estrenar aquest mateix curs, roman tancat. Els alumnes són de forma provisional a l'antic parc de bombers, però no poden fer cap taller, només classes teòriques. Dilluns es manifestaran per reclamar una solució a la Conselleria d'Educació. Llorenç Santamaria s'acomiada ara mateix dels escenaris a l'Auditori de Palma. El cantant de Santamaria diu adéu en el seu públic després de tota una vida dedicada a la música. La seva carrera en solitari va començar en els anys 70, quan es va convertir en un dels músics mallorquins amb més èxit i amb més projecció. Aquesta cançó que sentiu, Now and Then, era fins ara inèdita. La intel·ligència artificial ha permès recuperar la peça que John Lennon va compondre i enregistrar a una gravadora de casset als anys 70.